Amics i amigues, avui us ensenyaré a crear presentacions originals i diferents amb Prezi. Prezi és una eina que ens permet elaborar les nostres presentacions d'una manera molt dinàmica, fugint de l'estructura lineal i ens permet representar gràficament el nostre esquema mental. Podem jugar amb la jerarquització de les idees i permet passar d'un pla general al detall i viceversa. Permet definir el camí que volem que segueixi la nostra audiència en veure les nostres presentacions. Això sí, tot i la espectacularitat que ens aporta aquesta eina, hem d'anar amb compte, perquè podem marejar a una mica el personal que està seguint la nostra presentació i distreure'l. El primer que caldrà fer per utilitzar Prezi és obrir el nostre navegador i introduir l'adreça prezi.com, www.prezi.com. Un cop ho fem, ens sortirà una imatge o una pàgina web com ara aquesta. En primer lloc, caldrà que ens donem d'alta l'aplicació. Si és el primer cop que entrem a aquesta aplicació, per fer-ho hem d'anar a l'opció Comienza. En futures ocasions, quan ja estiguem registrats, el que haurem d'anar és a l'opció Entra. Però avui ens donarem d'alta. Clicarem a Comienza i el primer que ens ensenyarà seran les diferents opcions de registre. Bàsicament, n'hi han quatre. En aquestes quatre opcions ens expliquen doncs el cost de l'ús de l'aplicació. No patiu, hi ha una versió o una possibilitat de que sigui totalment gratuït. Això sí, les nostres presentacions seran visibles públicament per tothom en qualsevol moment que tingui connexió a internet. Hi ha altres tres possibilitats de registre, que són Enjoy, Pro i Equips. El cost varia en funció de les prestacions que ens ofereixen. En primer lloc, doncs, a la versió Enjoy, ens permet crear, col·laborar i fer presentacions en línia, gestionar la privacitat i l'intercanvi, és a dir, que podrem fer que les nostres presentacions fins i tot siguin reutilitzables per altres persones, ens permet la substitució del logotip de Prezi pel nostre, ja que si és una versió gratuïta doncs ens apareixerà a la part inferior doncs, el logotip de Prezi, i finalment hi ha una ajuda premium. En la versió Pro, la segona d'elles, les condicions són les mateixes. La principal diferència que hi ha amb la versió Enjoy és que podem utilitzar o podem elaborar els nostres presis sense necessitat d'estar connectats a internet a través d'una aplicació d'escriptori. D'acord? I finalment la versió Equipos és la que s'utilitza doncs, per grups de treball, organitzacions o institucions públiques. Bàsicament doncs, té unes prestacions molt més elevades, evidentment també té un cost més elevat. Finalment cal destacar que hi ha dues possibilitats més. Possibilitats de donar-se d'alta com a estudiants o com a professors. Per fer-ho, doncs només hem de tenir un correu electrònic que demostri aquesta condició d'estudiants o professors. Però bé, el que farem avui és, en primer lloc, donar-nos d'alta clicant a l'opció Continua con presentaciones públicas. Un fem, el que ens demanarà és unes dades bàsiques. En primer lloc, el nostre nom. El nostre cognom, un correu electrònic i una contrasenya. Tingueu en compte que la contrasenya que posem la podrem canviar posteriorment. També cal destacar que ens podem registrar a través dels nostres comptes de LinkedIn o de Facebook. Bé, un cop hem introduït les dades que us acabem de comentar, cliquem a l'opció Crea't un compte gratuït públic. Com veieu, ha validat les nostres dades personals i el que està fent és obrint el nostre perfil. Com veieu, la pàgina que fa en aquests moments està molt buida, és molt senzilla. Això s'anirà omplint conforme anem elaborant les nostres presentacions. Abans de començar, però, us vull ensenyar com podeu configurar el vostre perfil. Per fer-ho, només heu de clicar a la part superior dreta de la pantalla el vostre nom i veurem que hi ha diferents opcions: configuració i compte, pàgina del perfil, ampliació de la llicència gratuïtament i sortir. Visitem ràpidament la configuració i compte. En aquest apartat podrem modificar les nostres dades personals i ampliar-ne alguna d'ells. El primer és, ens indica doncs que estem utilitzant una versió gratuïta de Prezi, tot i que ens diu com ampliar-ho.
tot seguit les nostres dades personals, el nostre nom i cognoms i el perfil. En aquesta banda, doncs, podem explicar qualsevol cosa sobre nosaltres, d'acord? Per exemple, formador en eines 2.0. Evidentment, doncs, després hauríem de guardar els canvis. Finalment, doncs, indicar que ens permet la possibilitat de rebre notificacions si algú fa algun comentari o es publica alguna resposta als nostres presis, configuració d'idioma, si volem recomanar el presi i també si volem canviar el nostre correu electrònic i la nostra contrasenya. També és destacable l'opció que ara us ensenyaré d'ampliar la llicència gratuïtament. Aquesta opció és molt recomanable per a aquelles persones que utilitzem el presi de forma amb la seva versió gratuïta, ja que ens permet incrementar la nostra llicència de forma gratuïta, sense gastar-nos cap diners, i per fer-ho, doncs, és molt senzill, només cal que recomanem l'aplicació Prezi a diferents amics per correu electrònic. Però bé, anem a fer les nostres presentacions. Per fer-ho, l'única cosa que hem de clicar és Tus Precis. Com heu vist abans, doncs, de moment en cap, però mica en mica anirem omplint la nostra presentació. Tenim l'opció Nuevo Prezi, que és la que clicarem, i ens apareixerà primer una pantalla que ens permetrà o començar de zero un presi o utilitzar qualsevol de les plantilles que existeixen, totes elles d'ús gratuït. Avui per començar, tot i que hi ha moltes plantilles i que ens poden ajudar molt en aquestes primeres elaboracions que fem, avui per començar, tot i això, farem servir una plantilla en blanc. Bé, veieu el que us comentava, podem triar la nostra plantilla, hi ha diferents opcions, totes elles molt atractives, però farem iniciar Prezi en blanco. Mentre es carrega l'opció, comentar-vos que abans de començar a elaborar el nostre Prezi farem una petita navegació en els menús principals perquè puguem conèixer una mica, doncs, el que ens està dient. L'opció Presentar, que trobem a la part superior esquerra, ens permetrà, mentre editem el nostre Prezi, anar veient quin és el resultat. Aquestes dues opcions de deshacer, tant el que acabem de fer com el que per un cantó o l'altre, ens permetrà, doncs, un cop estiguem treballant, desfer o tornar a refer l'últim canvi que hem fet. L'opció de guardat, això és molt important perquè els nostres resultats, la nostra elaboració es vagi guardant, tot i que també cal destacar que es van produint actualitzacions i es van guardant totes les nostres canvis de forma puntual. Veurem també l'opció Marcos i fletxes. Marcos i fletxes és una opció que ens permetrà, doncs, elaborar els nostres continguts d'una manera endreçada. Veieu que hi ha diferents tipologies. Dibuixar un marc amb un clau de tors, amb una forma circular, rectangular, un marc invisible, dibuixar fletxes o utilitzar el que seria un rotulador. Tot seguit, l'opció Insertar. A l'opció Insertar podrem insertar imatge. Podrem insertar símbols i formes, diagrames. Fins i tot podrem insertar vídeos de YouTube. També podrem inserir música de fons, locucions per passar d'una transparència a una altra, o qualsevol element que nosaltres tinguem al nostre arxiu, ja siguin formats PDFs, vídeos, etc. També podrem introduir, si volem, qualsevol diapositiva de PowerPoint. Tot seguit ho veurem en més detall. L'opció Temes també ens permet variar una mica el nostre perfil blanc, però ara mateix no ens interessarà. Tenim una sèrie de videotutorials, d'ajudes, de manuals, que ens permetrà, doncs, seguir endavant en cas de dubte. Esperem que amb aquest tutorial que esteu veient, com a mínim, tingueu prou per començar. Tot seguit, la possibilitat de compartir Prezi, d'acord? Amb qui? Doncs amb diferents persones, ja sigui a través de correu electrònic, presentar a distància, compartir-ho a Facebook, es publicaria automàticament a Facebook, sempre que haguem configurat que Facebook amb l'usuari i contrasenya es relaciona amb Prezi, el podem descarregar com a PDF, molt útil si el volem imprimir, i una opció molt interessant, que és descarregar Prezi com a portable, de manera que
nosaltres no haurem de fer la nostra presentació en línia si no ho desitgem. Això és molt important o molt interessant per si volem fer la nostra presentació en un lloc que no coneixem, ja que en un moment donat ens podem trobar la sorpresa, i seria molt desagradable, que no tenen connexió a internet o la connexió a internet és molt lenta. Ja veurem més endavant com es fa. Finalment, doncs, trobem l'opció sortir, que evidentment ara no us ensenyaré, doncs perquè si no sortiríem de l'aplicació. Un cop estem amb aquesta menú principal après, també haurem de veure aquest menú lateral, menú lateral de l'esquerra de la pantalla, que ens anirà apareixent en aquest camp d'aquí, on estem ara, totes i cadascuna de les presentacions, de la presentació que anem fent en el nostre marc. Finalment, doncs, ja veurem, editar ruta, ens permetrà endreçar d'una manera ben acurada les nostres presentacions, de manera que així podrem establir nosaltres l'ordre en el qual volem que es vegin els diferents elements. Però bé, abans de començar, també us vull ensenyar tres opcions que surten quan ens passegem per sobre el llençol principal de presa. El primer és el símbol aquest d'una caseta que ens permet veure de forma clara tornar a la forma, a la visió global del nostre presi, ja que quan anem construint podem perdre una mica el nord i no saber ben bé per on som. L'edició d'apropar, que ens permet veure de forma més pròxima el que estem fent, o la versió allunyar. Veieu que si anem allunyant de forma molt infinita, al final ens dirà que no pot ser, i si volem tornar a una visió inicial, clicant a la caseta, doncs tornaríem al nostre element principal, a la nostra presi. Bé, hi ha diferents opcions per poder utilitzar presi. Jo ara mateix, per començar absolutament de zero, el que faré és esborrar aquestes possibilitats, d'acord? Simplement, doncs, el que farem és eliminar-ho. I començarem de zero. Ja heu vist que ara el llençol, el nostre presi, està absolutament en blanc. Bé, començarem, en primer lloc, inserint un comandament. Per fer-ho, utilitzarem els clausdators, és un element que personalment m'agrada molt, i veieu que podeu fer-lo tan gran com vulgueu, i un cop l'heu situat sobre de la vostra llençol, el podeu moure lliurement, el podeu fer més petit, el podeu fer més gran, el podríem esborrar, o fins i tot canviar d'opció. Si en lloc de Claudator volem rodona, no caldrà que esborrem i tornem a posar una rodona, sinó que simplement el que volem és canviar. D'acord? El farem una mica més gran, perquè veiem com es pot treballar. En aquest Claudator, un cop hi cliquem a sobre, hi podrem posar un títol. Un títol que té diferents opcions d'edició. Ja veieu que té títol, subtítol i cos, de manera que podem crear diferents formats. D'acord? Per exemple, això seria el nostre títol, el nostre subtítol i veieu com anem clicant les diferents opcions, com va canviant el cos o la tipologia de lletra. També podem optar per moure el nostre títol de manera que l'adaptem, si ho volem així, a l'amplitud del Claudator. Podem fer la lletra més petita o més grossa. Fins i tot la podem canviar de color. La podem posar en negreta o en cursiva. També hi podem posar, si volem, els pics de numeració. Podem centrar el nostre element justificant-lo cap a una banda o l'altra, esquerra o dreta, o justificant-lo al centre. També, si ho desitgem, podem fer una sagnia cap a la dreta o cap a l'esquerra, en funció de les nostres necessitats.
Molt bé. Ja hem creat el nostre títol, que a més podrem moure lliurement on vulguem. Tot seguit, també podem escriure qualsevol text. D'acord? Podem escriure qualsevol text. Que ens interessi mostrar a la presentació. D'acord? Veieu que si seguim escrivint, surt del Cloudator, però no passa absolutament res, perquè el que podem fer, com us he dit abans, és fer-lo més petit i moure'l per situar-lo dins. A més, una de les eines espectaculars que ens ofereix el Prezi és que nosaltres podem escriure qualsevol cosa, per exemple, això, i situar-ho on vulguem, dins de l'aplicació. Fixeu-vos-hi. Imaginem que volem posar aquest element dins de la lletra T de títol. Per fer-ho, caldrà en primer lloc que ens acostem una mica més. Que el fem tan petit com puguem i fins i tot, si volem, el podem girar. Un cop estem treballant, ens haurem d'acostar bastant més per poder ajustar-lo a la mida de la nostra lletra. Doncs bé, aparentment, si nosaltres cliquem el símbol de caseta, veurem que només hi ha aquests dos elements, però si ens hi acostem, podrem recuperar i observar que aquí, dins de la T, hi ha un text escrit. Més endavant, recuperarem aquest títol. Cliquem el símbol de casa, fem el nostre llençol una mica més petit i seguim en el nostre camí d'elaboració. Evidentment, doncs nosaltres podem posar-hi una fletxa que ens convidi a seguir el nostre camí, tot i que no és necessari, ja ho veureu. La nostra fletxa la podrem canviar de mida, de color o també eliminar. Imagineu que ara el que volem fer és inserir una imatge. Si nosaltres cliquem inserir imatge, teníem dues principals opcions. La primera, seleccionar els nostres arxius del nostre ordinador, o utilitzar el cercador de Google que té la pròpia aplicació per poder inserir la imatge sense haver d'anar a buscar-la al nostre ordinador ni tan sols descarregar-la prèviament a internet, des d'internet, des de Google. Per fer-ho, per exemple, en aquest cas el que buscarem és, doncs, si volguéssim posar el símbol, l'escut de la Generalitat de Catalunya, escriuríem Generalitat de Catalunya i buscaríem el cercador de Google. Veieu? Ens donen diferents opcions. Doncs, imagineu que el que volem finalment és posar doncs, una fotografia de l'edifici de la Generalitat. Per poder treballar, tancarem amb la creueta d'inserir imatge i veieu que ens surt la nostra imatge a la part central del nostre llençol. Evidentment és molt gran, la podem reduir de dues maneres. Per una banda, situant-nos en el marge, qualsevol dels marges de la nostra fotografia, o bé, com abans us he dit anteriorment, clicant els símbols més o menys. Evidentment, també la podem moure. Fixeu-vos que també podem substituir la imatge.
imaginem que aquesta imatge, un cop ja s'ha configurat la nostra ruta i la nostra presentació la volem canviar perquè no ens agrada. No caldrà que l'esborrem i tornem a inserir en una altra, simplement caldrà substituir-la. També podem retallar la imatge, posar-hi efectes o eliminar-la. Molt bé. Quins elements més podem inserir? Doncs, símbols i formes. Símbols i formes que la pròpia aplicació té configurades. D'acord? En aquest cas no n'inserirem cap, però és una opció que podem tenir. També podem, ens pot interessar afegir un vídeo de YouTube. En aquest cas, igual que Google, bé, doncs només caldrà que inserim el nostre vídeo de YouTube. La pàgina oficial de YouTube i inserir. És molt senzill. També podem agregar música de fons, que evidentment doncs, haurem de descarregar del nostre ordinador. Podem afegir arxius de la nostra escriptori, de les nostres carpetes, ja siguin PDFs, qualsevol format acceptable. I bé, també PowerPoints, si és que així en tenim algun determinat. Ja veieu que a un Prezi hi podem inserir gairebé qualsevol cosa que hi vulguem. L'opció temes ens permetrà, com he dit abans, modificar la plantilla. En aquest cas, no ho farem. Molt important, un cop estem elaborant el nostre Prezi, és establir el que seria la ruta de navegació. Per fer-ho, el primer que cal fer és situar els nostres elements a la part d'editar ruta. Per fer-ho, simplement el que farem és seleccionar allò que volem agregar a la ruta. Amb el botó dret del nostre ratolí, el que farem és agregar a ruta. Veieu que s'ha traslladat de la part central a la part lateral. Tot seguit, podem fer el mateix amb diferents elements de la nostra presentació. Posar el títol, posar el text, i fins i tot, si ens hi acostem, podem recuperar aquell títol que hem posat dins de la nostra T de títol, i afegir-la, seleccionar-la primer, agregar a ruta. Veieu? Si volem tornar a la visió central de tota la nostra presentació, només hem de clicar l'opció de caseta. També agregarem a ruta la fotografia. I ara mateix, nosaltres, si volguéssim, canviar l'ordre, fixeu-vos que només cal que triem una de les nostres presentacions, una de les nostres diapositives, i la podem modificar lliurement. Podem guardar, evidentment, i podem veure com ens quedaria. Per fer-ho, cliquem l'opció Presentar. Fixeu-vos-hi. Tenim aquesta primera navegació, el títol, allò que hem escrit com a text, i ara anem al que hem escrit i hem situat dins de la T. Tot seguit, fixeu-vos que finalitza amb l'edifici de la Generalitat. Si volem sortir, doncs l'única cosa que hem de fer, si volem seguir editant, és clicant a sobre de tornar al mode editar. Veieu que recuperem la visualització que hem vist anteriorment, tornem a clicar a la caseta i ens veu tot el que seria la nostra aplicació, la nostra presentació. Doncs bé, a priori, això és el que podem fer en Prezi. Fixeu-vos-hi que si nosaltres ara cliquem l'opció Descargar com a PDF, com és una presentació molt curta, no trigarà gaire, el que fa és traslladar, afegir pàgina per pàgina, presentació per presentació,
el que nosaltres hem elaborat. Triga molt poc, són 5 imatges només o 5 diapositives que seran fàcilment transportades, transformades a format PDF. Quan acaba, ens demana l'opció de guardar en PDF. També tenim l'opció de guardar, com us he dit abans, aquest Prezi com a portable. El podem guardar al nostre, a una unitat USB, al nostre ordinador, on vulguem. Això ens afavorirà si volem fer les nostres presentacions en un espai on potser no tenim la certesa de que tindrem connexió a internet o fins i tot que la connexió a internet sigui molt lenta. És evident, però, que si nosaltres inserim elements com ara vídeos de YouTube o altres elements que estiguin en línia, si no hi ha connexió a internet no la podrem utilitzar. Com heu vist, s'està descarregant en format WinZip. És molt important tenir en compte que el format que ens descarrega, la carpeta que ens descarrega, té diferents elements. Una part d'aquests elements són eines necessàries per poder executar el nostre Prezi. I un altre d'ells és el nostre Prezi en si mateix. Eliminar-ne qualsevol d'ells ens impediria doncs, poder treballar amb claredat i poder treballar doncs, a fer la nostra presentació. Bé, ja heu vist que utilitzar el Prezi és molt senzill. Simplement, si nosaltres sortim del mode d'edició, que no és exactament el mateix que surt del Prezi, doncs el que nosaltres ens donarem és que en aquell espai anteriorment no hi havia res, no hi havia cap presentació, ara, i recordeu que no hi havia absolutament res, ara apareixerà el nostre Prezi, un Prezi a la qual doncs, els podem posar un segon. Fixeu-vos, aquest Prezi no té nom. Nosaltres el que podem fer és clicar a sobre i en lloc d'editar, el que estem fent és anar a una pàgina la que podrem trobar. Fixeu-vos-hi, és la nostra presentació. Triga uns segons en descarregar-se. Però finalment la podrem veure. I tan important com això és que nosaltres, si posem sobre el títol, doncs podrem editar i posar el títol que nosaltres vulguem. Presentació, tutorial, Prezi. Podem guardar-lo. A més, podem piular-lo al nostre perfil de Twitter si en tenim, afegir-hi comentaris tant nosaltres com qualsevol altra persona que nosaltres doncs, ens vulgui visitar i ens vulgui dir el què. Podem afegir un comentari o un subtítol, com ara espero que sigui del vostre interès, guardar-lo. El podem presentar a distància, descarregar, guardar-ne una còpia, compartir o inserir. L'opció de guardar una còpia el que ens permetrà és tornar en aquesta pantalla inicial, farem una còpia exactament igual. Això ens permet fer esmenes, fer modificacions, fer canvis, però no sobre l'original, sinó una còpia. Això en un moment donat pot ser útil per seguir evolucionant un Prezi, o fer-ne alguns canvis que potser després no sabem si ens interessarà. Compartir-lo ens permet, d'una manera senzilla, tenir un enllaç del nostre Prezi. A més, ens pregunta si ens sembla bé que altres persones reutilitzin el nostre Prezi. Això què vol dir? Ja hem dit abans que el nostre Prezi, com és d'una versió gratuïta, serà públic. Qualsevol persona el podrà veure. Ara bé, si nosaltres cliquem aquesta opció de em sembla bé que altres persones reutilitzin el meu Prezi, el que estem fent és deixant que altres persones el reciclin, és a dir, disculpeu, se'l puguin quedar i el puguin utilitzar i modificar. Evidentment no modificaran el nostre Prezi, sinó la còpia que ells es quedin. Podem convidar altres persones
per correu electrònic, perquè siguin editors o observadors del nostre Prezi. D'aquesta manera, també es converteix en una eina col·laborativa. Bé. Finalment, doncs, tenir la percepció doncs, que nosaltres aquest Prezi és públic, en aquest cas és reutilitzable. Podem canviar les opcions tantes vegades com vulguem. Fixeu-vos que si ara desmarco l'opció de reutilitzable i em diu que el nivell de privacitat s'ha guardat, quan tornem a la pàgina anterior ja no apareix públic i reutilitzable, sinó públic. També cal tenir en compte que si nosaltres esborrem, ja sigui el nostre Prezi o el nostre perfil, tots els Prezis que hem elaborat es perdran per sempre, sempre i quan no els haguem descarregat amb l'opció descargar. Això sí, a la versió gratuïta, encara que no l'haguem descarregat, no el podrem ficar més endavant si l'hem esborrat. Bé, finalment, explicar-vos doncs, que si anem a l'opció Explora, el que pot fer és trobar Prezis d'altres persones, ja sigui per el nom de l'autor o per un tema. Imagineu que volem trobar Prezis sobre la nostra organització, on treballem, podem marcar només aquells Prezis que siguin reutilitzables o no, per si els volem realment. I un cop hem buscat per aquest compte de Catalunya, i després de rumiar-se una mica, oferirà, en aquest cas fixeu-vos, molts Prezis. D'acord? Molts Prezis relacionats amb la Generalitat de Catalunya, que és el tema que nosaltres hem triat. També, si posem el nom d'una persona que sabem que té Prezis, com ara el meu, el que podem fer és trobar-lo sense cap mena de problema, fixeu-vos, i clicant a sobre, el que veurem són, a banda del seu perfil, els Prezis que ha elaborat. Doncs bé, espero que us hagi estat d'interès aquest tutorial i que us engresqueu a utilitzar aquesta eina. Moltes gràcies per la vostra atenció.